El PSC de Manresa demana a l'equip de govern de l'Ajuntament que s'esforci en salvar el misteri de la llum. Després que s'anunciés el passat mes de novembre que el tradicional misteri de la llum deixaria de representar-se per diferents problemes relacionats amb l'escenari on es representava, l'Església del Carme, el líder del PSC a Manresa, Anjo Valentí, ha emès un comunicat en el qual retreu a Esquerra i Junts la poca convicció per mantenir l'obra. En aquest sentit, el comunicat arriba després de la resposta del govern manresà a la pregunta al final del passat ple de desembre, quan els membres del grup municipal socialista van consultar sobre la possibilitat de mantenir l'espectacle. L'experiència durant el període de pandèmia, que ha obligat a desplaçar-ho a un espai exterior amb un guió adaptat, ens ha descobert que el format i l'obertura a l'exterior ens feia guanyar una mica de coherència al discurs global de la festa, en la possibilitat d'incorporar altres elements escènics i en la capacitat integradora, molt i molt important, el fer-se fora d'un espai que potser algunes persones, no sé si moltes o poques, no s'hi senten convidades a entrar, no deixa de ser un temple. Per tots aquests raonaments i sense desmereixer el valor del que fins ara ha estat l'acte, considerem que els fets ens han conduït, potser sense buscar-ho, això s'admet, a un nou format en la representació i que en el canvi trobem més avantatges que inconvenients. I sobretot, no oblidem que la concòrdia és el motiu que hi hagi la Festa de la Llum. Per a Valentí, la sensació és que la negativa del bisbat a continuar celebrant la representació al Carme sembla que ja li va bé al govern municipal i caldria mantenir la representació del Misteri de la Llum, l'acte que després de l'aixada és el que segueixen més manresans a la Festa de la Llum. I per això el PSC proposa que la representació es traslladi al Cursal o al Teatre Conservatori. Una alternativa podria ser oferir, amb aquesta gent almenys, oferir-los des de l'Ajuntament un espai alternatiu, en aquest cas municipal, i oferir al Conservatori o al Cursal que s'hi poguessin representar, en aquest cas, el misteri, doncs, en aquests espais que estarien totalment acotats per temes d'emergència, de tot el tema de les condicions legals, que ben has comentat molt bé, i doncs, ara doncs, com a alternativa doncs, almenys oferir-los amb la gent del misteri doncs, l'oferir-los doncs, aquesta alternativa. Valentí tampoc entén com no es poden buscar alternatives per fer una assegurança sobre els retaules del Carme, ja que aquesta podria anar a càrrec de l'associació Misteriosa Llum. En qualsevol cas, el candidat socialista creu que si es produeix un canvi de govern a les properes municipals, el misteri es podria recuperar.